Bé, deixeu-me fer de taloner del Michael Mason i dir-vos unes paraules que ens semblava absolutament de rigor arribat en aquest moment del simposi, pràcticament de cloenda, però que encara té, doncs, pendent una darrera intervenció. I fer-ho, en primer lloc, per agrair. Agrair molt sincerament a la Fundació Miró, avui ens acompanya el Joan Freixas, el seu president, que ens hagi acollit en aquesta institució. En una de les intervencions s'ha qüestionat l'existència de la veritat, en temps de postveritat i en temps de postmodernitat. Jo crec que hi ha veritats estètiques o veritats literàries que aguanten i que ens recorden que sí que existeixen. Per tant, això de la relativitat de les veritats, doncs segur que en aquest marc, no, i només d'aixecar la mirada, doncs ens podríem persuadir que hauríem de ser molt cauts i molt prudents a l'hora de descriure'ls. Deixeu-me que agraeixi molt sincerament també a tots els participants de les taules rodones i especialment als seus coordinadors. Ahir a la tarda, el Jordi Celles, també la Marta Gili, el Vicenç Villatoro i, com no, el Manolo Borja Vilell, que jo crec que han anat fent possible la sobreposició de perspectives i de mirades amb un simposi que, sobretot, volia recordar el que és la doble agenda d'un departament de cultura. I és la carpeta o l'agenda vinculada a com es posiciona en relació a l'herència, a la transmissió d'aquesta herència, a l'interès o no d'aquesta herència. I ahir sortien algunes preguntes, precisament a propòsit de l'informe del Conca, sobre el paper dels joves en relació a la cultura, que tenien a veure amb això. Què ens passa quan moltes generacions ens diuen que no els interessa o que no descobreixen la utilitat de l'herència? I alhora, l'altra gran agenda d'un departament de cultura, de les polítiques culturals, que és com creem les condicions, com afavorim un marc per estimular, per motivar la crítica, la curiositat, la creativitat. Aquestes són les dues grans agendes, si haguéssim de destilar i simplificar, que es proposa un departament de cultura i que volíem que les diverses taules rodones fessin possible de posar sobre la taula. Avui parlàvem i ahir parlàvem de la cultura que ve, que viene, no? No que ve, hi ha hagut, em sembla, algun problema de traducció traïdora, però en tot cas la cultura que ve tenia a veure precisament amb aquest moment post-recessió econòmica, en aquest moment post-impactes pressupostaris tan contundents, retallades tan dures en els pressupostos públics i també, per tant, amb la necessitat urgent de tornar-nos a reposicionar en un món que està assistint a una veritable revolució des del punt de vista tecnològic, des del punt de vista digital. Espero que, com auguràvem a l'inici de les jornades, en sortim de nou amb més preguntes que no respostes. I aquest crec que és un bon propòsit de l'administració a l'afavorir condicions, al crear un marc que, en definitiva, en generi més preguntes que no respostes. No per defugir responsabilitats. I segurament, i en aquest sentit em sembla necessari anunciar-ho, després d'una primera part d'un díptic que té a veure amb la cultura que ve, en el moment que ens toca viure des del punt de vista cultural, serà absolutament necessari correspondre amb una segona part d'aquest díptic sobre les polítiques culturals que han de donar resposta a la cultura que ve. En aquest sentit, la legislatura de Catalunya és prou convulsa com per no poder-nos permetre aquesta convocatòria enguany, però estic absolutament convençut que el proper govern que succeeixi el d'aquesta legislatura doncs farà molt bé de convocar un nou simposi, ja no tant sobre una reflexió més del moment que viu la cultura, sinó sobretot sobre les polítiques culturals que efectivament ens correspon d'implementar. Creiem i creiem que és absolutament necessari periòdicament, sistemàticament, afavorir a alliberar-nos del soroll, afavorir a alliberar-nos de les presses. I ahir també ho dèiem sorneguerament, ens toca viure un món on aquell qui escriu al Twitter es creu que és periodista, on aquell qui escriu al Facebook es creu que és escriptor, on aquell que penja fotografies o vas a Instagram es creu que és fotògraf. En aquestes circumstàncies, de tant en tant, periòdicament, sistemàticament, aturar-nos i convidar a aixecar la mirada, a reflexionar, a alliberar-se de la pressió dels diaris, de la pressió de les novetats, de la pressió de les xarxes, crec que és la nostra obligació i és la nostra responsabilitat.
Perquè, com es va dir ahir, i aquest és un dels aspectes que a mi m'agradaria subratllar, la cultura té i ha de seguir tenint un valor en ella mateixa, un valor en si, que es justifica en ella mateixa. I em va semblar especialment oportú i deliciós la reflexió de la filòsofa Maria Josep Montsant quan ens va recordar compte en tenir ministres que siguin guardians del culte, ministres del culte, en definitiva guardians de la tradició, guardians de l'herència o guardians del cànon. Fins a quin punt no ens equivocaríem si al final, i crec que en aquesta darrera taula rodona ha sortit ja aquesta tensió, aquesta pressió de dir com els governs es posicionen a l'entorn del que consideren que és canònic, que és en definitiva el que els interpel·la ser guardians del culte d'una religió determinada. Res més lluny, com també ens equivocaríem, ens ho advertia també Montsant, si ens convertíssim estrictament en els ministres de la comunicació, d'intentar fer guanyar i fer imposar un relat, ara que són temps on sembla tan necessari dir a veure si podrem imposar el nostre relat. No és la nostra missió ser els ministres de la comunicació ni els ministres ni els ministeris del relat. Crec que també haurà estat oportú, i les jornades començaven en una determinada direcció i la sobreposició de debats ho ha anat, anava a dir amorosint, no amorosint, ho ha anat fent més complex, que ens alliberem definitivament d'aquesta referència a les indústries culturals. Que indelicat que és referir-se i barrejar cultura i indústries culturals. Lògicament, empreses culturals, iniciatives culturals, emprenedors vinculats a la cultura, la potència econòmica que pot tenir el sector de la cultura, que és real, és absolutament també, ha de ser compatible amb distanciar-se d'aquesta idea de tractar la cultura, que té un valor en si, com un element econòmic que ens portaria a la degeneració que també ha sortit a les taules rodones del polític, del governant, que mesura la qualitat dels contractes programes dels seus equipaments en base a les audiències, en base al nombre de visitants de les exposicions. Quin error més economicista i més empobridor per tots i totes. Creiem i ens agradaria pensar que ens sortim d'aquestes jornades de nou convençuts que la cultura, sobretot, és un instrument per la constitució de ciutadans lliures, amb criteri propi, amb independència de criteri, capaços de discernir entre el que és correcte i el que no és, i de fer-ho amb autonomia, de fer-ho amb llibertat. I aquesta hauria de ser una mica l'obsessió de les polítiques culturals. Ahir es deia poèticament, això és molt francès, no, afavoriu polítiques que generin ciutadans alegres, es va dir, que tinguin una curiositat infinita i que, aquest és un aspecte molt important, els incitin a l'acció. Els incitin a l'acció, podríem dir, cívica, a l'acció de ciutadania, a la responsabilitat de ciutadania, però, en definitiva, a l'acció. A l'acció que, i aquest és un aspecte que jo també voldria subratllar, que ha anat sortint reiteradament, necessita sovint del concurs actiu de la prescripció. En uns temps absolutament desbordats per l'oferta, per la democratització de l'oferta cultural, és molt important la prescripció, l'acompanyament, perquè en definitiva no siguin instruments estrictament vinculats a la força del mercat els que ens facin aquesta feina de prescripció. En aquest sentit, els voldria anunciar una mesura, sí que em sembla concret, vinculada a una reivindicació que ha anat sortint, i era la reivindicació de la importància de la paraula. I a l'entorn de la importància de la paraula, de la importància del llenguatge. És evident que el llenguatge i la paraula són, segur, la clau, la porta d'accés a l'herència, a la tradició, s'ha dit, però també la possibilitat de revisitar-la des de la innovació, des de la creativitat. En aquest sentit, ens agradaria anunciar que el mes que ve, efectivament, rematarem la feina que considerava que era més essencial d'aquesta legislatura, i és la presentació del Pla de Foment de l'Hàbit de la Lectura, que inclourà entre les seves mesures la configuració, per fi, que és una reivindicació històrica i que no ens n'acabàvem de sortir, d'una direcció general vinculada al llibre i al foment de la lectura. Una direcció general del llibre i de la lectura que atengui tot el cicle integral, tot el procés vinculat al món del llibre i al món de l'Hàbit de la Lectura. Ens sembla que és important que ha arribat el moment de fer-ho, ara que hem superat
el context recessiu que encrossetava l'administració i que li impedia de nou tornar a muscular un departament que ha de fer de l'àmbit de la lectura la clau d'accés al conjunt de l'expressió cultural i a l'exercici de la ciutadania. Una direcció general que volem que sigui implementable en el marc d'aquest pla de foment de l'hàbit de la lectura, com una subdirecció general de biblioteques, que també sembla que és absolutament urgent i molts de vosaltres ens ho heu fet notar, que és imprescindible de tirar endavant. En definitiva, perquè estem convençuts i ha anat sortint a les jornades que la llengua, el llenguatge, la paraula, doncs és l'instrument a partir del qual totes les expressions culturals han de ser possibles. Ha sortit inevitablement la reflexió de l'entorn de la identitat. I el tema de les identitats sempre és un tema que ens interroga i ens qüestiona. És evident que estant a dins es pot estar fora. Hi ha molta gent que continuen sempre a dins i sempre se senten i es perceben com a gent de fora. Estan ben a dins. Això deu tenir a veure amb la lògica de l'heterodoxia, amb la lògica de la llibertat més radical. I en aquest sentit crec, modestament, que sense poder-nos permetre baixar mai la guàrdia, Déu-n'hi-do, quin país obert, liberal, tolerant, que hem construït entre tots, amb unes circumstàncies raonablement adverses. Però quan algú ens explica, i fa pocs mesos ens ho explicaven des de Raó de Catalunya, el nou volum coordinat pels professors Homs, i Giner, que aquest és un país amb una gran capacitat d'integració, que aquesta gran capacitat d'integració és possible per la seva gran capacitat de crear riquesa i que la capacitat d'integració i la capacitat de generar riquesa expliquen aquesta tossuda voluntat de pervivència. Això deu tenir a veure també amb aquesta capacitat que l'Anna Cabré ha descrit tan magistralment d'empaltar-nos contínuament amb gent que ve d'arreu. Amb gent que ve d'arreu. I aquest és un projecte polític molt important, però que té una arrel cultural. Que és aquesta arrel cultural que veu d'uns valors liberals, humanistes, que finalment posen el subjecte, el ciutadà, al centre de l'ocupació i de la preocupació. I això, la Pilar, en diria, són els valors republicans, diria la Pilar. Jo no sé si són valors republicans, en tot cas són els valors de ciutadania hereus de la Revolució Francesa. I aquesta és la nació que finalment aguanta el pas del temps i que ha de trobar un equilibri que sempre és tens entre tradició i modernitat, entre com actualitza el seu patrimoni, la seva tradició, i alhora la posa al servei del present i del futur. Ens sembla que des de la Fundació Miró Estant ens podem sentir raonablement tranquils de la capacitat de combinar aquesta idea local i universal de tradició i de futur que ha descrit també la catalanitat. Ahir va sortir, i avui ha sortit indirectament, la por que genera un món absolutament desbordat per determinats processos de globalització. És cert. I la por a que no haguem de parlar de xoc de cultures, com pronosticaven alguns, sinó de xoc d'incultures. D'incultures, com a conseqüència de la banalització, de la vulgarització, d'una mala entesa utilització del que podríem dir la cultura en una excepció estrictament petita. En aquest sentit és important que ens reivindiquem fills d'una vasta tradició greco-llatina, judeocristiana, finalment humanista, liberal, amb el Renaixement, que ha consagrat definitivament uns valors que, si m'ho permeten, existeixen. Uns valors de fons que existeixen i que justifiquen el projecte polític. Crec que ens equivocaríem moltíssim si ens deixéssim atrapar per una certa idea relativista on fins i tot aquests valors de fons fossin posats en crisi. Segurament a l'hora d'entendre el descrèdit d'algunes institucions, estic pensant en Europa, és l'allunyament d'aquests valors fundacionals el que precisament els compromet, els qüestiona més. Des del punt de vista de la identitat, recordin que el Matia Pascal de Pirandello va descobrir que el dia que va intentar fer veure que s'havia mort i els altres ja no el reconeixien, era impossible d'exercir la seva vida. O que el Dalí, quan li van suggerir si volia ser clonat per poder aconseguir la immortalitat, li diu sí,
però conservant sempre la memòria de l'original. Per tant, difícilment podríem aconseguir una societat cohesionada, lliure, que mira endavant, que innova, que és creativa, si ens desdibuixéssim individualment, evidentment, però també col·lectivament. En tot cas, segur que, com que ens quedem curts en la reflexió, se'n van vostès de nou amb preguntes més rabiosament actuals que mai, més que no pas amb respostes. Era el propòsit del Departament de Cultura, el propòsit de generar un marc que de nou ens interrogui, ens interpel·li i faci possible que, en definitiva, la cultura no sigui viscuda com una religió sagrada, no? Sinó com una invitació contínua a la creativitat, a la innovació i al criteri propi. Em correspon donar la paraula, per acabar, en el Michael Mason. Com saben, és un antropòleg prestigiós, en aquests moments resident i al front del Festival Smithsonian de Cultura Popular a Washington, i li hem demanat que ens expliqui, per una banda, què és això de la cultura popular en el segle XXI, en el 2017, i especialment com ens veuen des de Washington els catalans com a projecte col·lectiu i també les nostres expressions culturals populars. Ja saben que deien allò sorneguerament de la cultura popular, que cadascú s'aguanti la seva, deien. Cadascú s'aguanti la seva. Què passa quan decidim que als ciutadans i ciutadanes ens és necessària la cultura popular i, a més, ens interessa moltíssim la dels altres? Espero que les jornades hagin respost al seu interès i els emplaço, en tot cas, a qüestionar-les, a criticar-les, perquè això seria la confirmació de l'èxit de les jornades. Michael Mason, tens la paraula.